És un concepte fonamental per al desenvolupament sostenible. Apareix com a necessitat d'economitzar els recursos disponibles, conservar les fonts d'energia no renovables i reduir l'impacte del canvi climàtic en el planeta Terra. Consells per estalviar energia. Aposta per electrodomèstics amb baix consum d'energia. Intenta optar per energies com la solar, el gas natural o el biogàs. Recorda mantenir les finestres tancades quan tinguis la calefacció i l'aire condicionat en marxa. Tingues en compte la potència d'energia que gastes. Aprofita al màxim la llum del dia. Aixeca les persianes i apaga el llum. I això és un resum de tot el que hem dit.